Estem gravant. Sí? Sí. D'acord? Vinga. Benvinguts a Mema Pan. Gràcies. Godai, benvingut a Mema Pan. Gràcies. Un espai que pretén coses, sens dubte, pretén coses, pretén parlar i dir veritats, però no... Això ja és un error. Ja l'hem cagada, ara davant de primeres. Pretendre coses ja està malament d'entrada, no? Hauríem d'haver dit, gravem i ja saludar-te. Ei, què tal, tio? Però ara hi ha hagut un... Ens hem parlat abans, a veure què farem. Això ja va tot cara avall, tio. Ja, tu creus que no... És que a mi no m'agrada això de dir que les coses no tenen pretensions. Crec que és bastant escarós. Té una pretensió gegant, vull dir, està vist... Oh, i tant, brutal. Va, doncs, anem a per totes, nano. Sí. Rotllo Armada Espanyola. Aquí anem a recontextualitzar peces mítiques de l'imaginari internet, d'acord? I no cal donar-hi més prolegòmens. Posem ja la primera peça, la peça que parlarem avui. The Dramatic Look, 6 de juny del 2007. 41.717.784 visualitzacions. Fot-li. Endavant. Va. Podem fer una segona visualització? Tornem-hi, tenim temps. D'acord. No, prou. Prou! D'acord. Aquest vídeo què? Aquest vídeo què, Godai? Aquest vídeo. Què ens pots aquest explicar vídeo, d'aquest vídeo? M'agrada que em facis aquesta pregunta. Aquest vídeo, tio. Aquest vídeo que tots tenim, com has dit, és l'imaginari col·lectiu, no? Hi ha com un vox populi de segle XXI i qui més que menys dius... Sí, la puta marmota que gira i sona aquesta mena de... Juraria que és un os rentador, més que una marmota. Juraries que és un os rentador, eh? Juraria no, que no, és marmota. És marmota. És marmota. M'he estat informant una mica d'on te neix aquest vídeo, d'on te surt, quins són els seus orígens, perquè és com una cosa que està buida de context, no? Sí, això no té cap context, lliure. No té cap context. És com una mena de cometa Halley que va passant per les nostres vides. Un púlsar, és com un púlsar. I jo he entrat a la Deep Web, he hagut d'intentar no comprar armament ni prostitució i he trobat l'origen. Sí. Vale? Perquè tampoc es vol saber gaire d'on ve aquest vídeo i jo he estat investigant i he trobat una mica el què. Les arrels són importants. Si vols t'ho explico. Sisplau. Vale, aquest vídeo, el Dramatic Look o Dramatic Chipmunk, com també es coneix... Sí, sí, té diverses versions, depèn del país. Correcte. Tot i que el vídeo a YouTube està penjat en 2007, em sembla que has dit, 2003? 2007. 2007. La gravació original és molt antiga, és de l'any 82, gravat a l'Europa de l'Est, a la República Txeca. O sigui, podríem parlar d'una marmota txeca. De txec marmot? Txec marmot, exacte. Txec marmot. Vale. I això, hi ha tota una història malparida aquí darrere, llavors, si et sembla... Hòstia, no, sí, jo sabia que hi hauria d'haver algú fosc. Militars. Hi ha un programa militar de primers dels 80 que intenten trobar quin és el punt de ruptura emocional de la gent. Fan unes investigacions, tu saps que cadascú de nosaltres pot suportar certa pressió. I sí, sí, quan tu pots suportar-ne una, hi ha una Santi Vila una altra, vull dir, són cadascú exacte, té el seu llindar. Rata, i arriba un punt que petes, no? Quina és la unitat de mesura de la pressió que pots sofrir, com es mateix? Quina seria la unitat mètrica de la pressió? L'hectopascals. Cadascú pot aguantar uns hectopascals determinats. L'unitat mínima seria la cosa, la mínima adversitat. Ben el clatell. Ja et derrumbes, ja et col·lapsa. No, però com el mínim, llavors, necessito tantes vents al clatell o tants segons de vent al clatell per fer un mental breakdown. I això, tornem, República Txeca. Vale, sí. Els tios van estar investigant això perquè sabien que quan la penya travessa aquest llindar... Agafes com un superpoder. No et controles a tu mateix, però ja saps que la penya, per exemple, quan està atrapada en un incendi en un edifici,
és capaç de tirar a terra amb bans amb el seu cos i, què sé, militars i txecs, que vols que en surti de bo? I el que van fer, tenien un laboratori supersecret a sota d'una gelateria. Això és irrellevant, però estaven allà. No, però està bé, està doncs, bé. Sota la gelateria tenien tot un laboratori i van decidir experimentar amb rosegadors. Els yanquis ja fan lo d'experimentar amb monos, tal, nosaltres rosegadors, i no només rates. Provem hàmsters, no, provem mesquials... No, i si hi ha un animal autòcton de República Txeca és la marmota, vull dir que té sentit que anessin allà directament. Llavors tenien el seu criadero i llavors tenien tots els animals tancats allà i els submetien, doncs, a pressions, amb les seves condicions ambientals, miraven que fossin adverses i anaven tensant la corda, no? Doncs això, jo què sé, més temperatura, els hi treien el menjar, crits aguts, els hi bufaven a l'orella, saps l'emprenyador de... Sí, sí. Que et bufin a l'orella. Hi havia animals d'aquests que petaven i llavors es tornaven molt, molt violents, molt agressius. Segaven les gàbies, travessaven ja un llindar que no procuraven ni per la seva pròpia supervivència. Coses d'estat, coses de militars. Va haver-hi aquest experiment, sí. No em posiciono moralment. Això va ser. No som ningú per posicionar-nos moralment davant d'això. No som ningú. Però... I ha passat. Ara... I passa. Vull dir que preocupar-se per aquests animals... Segurament està passant. Segurament està passant. També et dic que l'esperança de vida d'un rosegador normal no supera els 5-6 anys. Llavors, tant si van sobreviure com no, tots són morts. Sí, no hi ha una Neus Català aquí que pugui anar recordant tota aquesta experiència. Exacte. L'història és que hi havia un dels científics que portaven aquest experiment, era el doctor Klaus, amb K. És el germà del que anys després seria el president de la República Txeca. I aquest tio es va encapritxar, es va enxutxar d'una marmota en concret. I quan li van dir, bueno, gènere nou, mateu tots els rosegadors que hi havien, se'l van dur a casa. Destranquis, no? Se'l va fotre com la carmanyola o alguna cosa. Perquè si torneu a mirar el vídeo, veureu que al fons del vídeo no és un ambient de laboratori, no és un ambient escèptic, blanc, sinó que hi ha un fons com... de colors, una cosa simpàtica, una cosa... Val? Veus? Hi ha com una cosa de... Sí, sí. Una atmosfera Teletubby-friendly. Vale. Doncs el tio es va endur la marmota a casa, aprofitant que el cap de setmana era l'aniversari de la seva filla. Filla que va muntar una festa d'aniversari. I ell li va portar la marmota allà al mig. Vale. El cas, i ara espero que no ens sentin els txecs, és que va haver-hi la festa d'aniversari i va treure la marmota, tot anava molt bé... Oh, que animalito, pum, pum. En castellà parlaven els txecs i l'acariciaven tal, però clar, ja saps com són les festes d'aniversari txeques. Ja ho saps, no? No, és bèstia, vull dir, és bèstia. Nens cridant, llimonades, globus, sidecars fent trompos, aquestes coses dels txecs. Bé, molt soroll, l'animal es va començar a estressar, li va venir tot el trauma, tots els plaixos com de... Sí, sí, allò que és bé com amb una sobreposició, sempre. No? Que quan et passen aquests flashbacks sempre se't posa com un segon plànol davant. I això, aquest vídeo el gravava la mare amb VHS i està captat el moment en què l'animal va explotar. I, bueno, segons després d'aquest vídeo, és com comença el que és conegut com la matança de Praga. El precursor del que seria la matança de Praga, ara això que fan cada any per commemorar la matança de Praga, que agafen totes marmotes i les maten a la plaça Major. Sí, bueno, és una festa vista a la Viquipèdia, això es pot buscar. Doncs aquí anem veient, l'origen ve en la matança ocasionada per aquesta pobra marmota. Doncs està guapo, està guapo. La pega és que tu has inventat, però està guapo. Vull dir, hagués agradat molt que passés això, però això en realitat... Tu no et sembla correcte, no t'ho creus, això? Bueno, jo m'he buscat unes altres fonts d'informació que crec que són una mica més versemblants d'entrada, val? Això, dir-te d'entrada que la data ja està malament. Vull dir, això és un programa surcoreà, val? I això que la marmota aquesta és un tio disfressat. Vull dir, no és un animal real, hi ha com un joc de miralls molt sutil, val? Hi ha com una habitació d'ames d'aquestes que es fan servir pels rodatges perquè el Gandalf sembli molt alt i el Frodo molt baixet, val? Sí. Per fer veure com alçades diferents. Però és un tio amb una disfressa com d'Euro Disney, però amb un disseny... L'home que treballa fent de marmota. Estem parlant de l'home que treballa fent de marmota. És com una cançó dels Amics de les Arts, val? Però d'un senyor que fa de marmota i si t'hi fixes, perquè si t'hi fixes, els ulls i la boca... Estan estàtics. Una marmota té parpelles... Joder, els rosegadors estan tot el rato com amb coses a la boca, com fent
com gàrgares, com amb Listerine, saps? Com quan i l'A-Line està molt marcat, no? Massa marcat. Clar, vull dir, joder, un rosegador no està amb la boca quieta. Correcte. Dona un rictus facial, vull dir, tot el rato com quan vas al sonar, saps? Que hi ha com molt de moviment aquí. I això és un programa surcoreà i això és un tio. I crec que estaves equivocat. M'has mort. Ara amb la captura de pantalla ho he vist clarament, tio. Sap greu. Poder hauré de començar a desconfiar d'internet, tio. Per què s'ha massificat? Per què s'ha massificat aquest vídeo? Parlàvem de pràcticament 42 milions. Perdó, és que estava... Per un moment m'ha vingut al cap el patrimoni d'Amancio Ortega. Parlem de 42 milions de visualitzacions, d'acord? Per què s'ha massificat aquest vídeo, d'acord? Jo he extret... Vols començar tu? És que no tinc res a dir, però tinc un horror vacui. Jo veure que no... Jo llenço coses sense pensar. Ja les pensaré després. Val, doncs mira, jo això sí que he parlat amb bastanta gent, perquè jo no sabia perquè això s'havia viralitzat tant, i el tema és que és més tonto del que sembla, eh? Aquest vídeo és de l'any 2007, val? I l'any 2007, no sé si tu en recordes, l'any 2007 la gent no recordava el que era la por i el drama, val? No havia començat la crisi econòmica, vull dir, estava tot bé. L'any 2007 estava tot bé. Llavors la gent va començar a passar-se aquest vídeo perquè no sabien, vull dir, pel misteri que no sabien quina emoció els hi suggeria. De cop i volta escoltaven una música, veien un giro de cap, però com que no havien experimentat al llarg de la seva vida la por, el drama, el misteri, perquè no havia arribat la crisi econòmica, perquè encara no d'això, el fet de no poder associar, hòstia, com em fa sentir això? Quina és aquesta emoció que em suscita? No sé, però torna'm a posar un altre videoclip d'Obrint Pas, saps? Era tota aquella època, saps? Obrint Pas, bonança econòmica, independència romàntica... No podien connectar amb una sensació de dramàtic look. I això va ser el detonant perquè aquest vídeo comencés a donar voltes per tot arreu. Fet el cap, tio. I també hi ha hagut una cosa, quan has posat ara el vídeo, m'ha agradat que hi havia com 3.000 i pico dislikes. I a penya que el va buscar i diu, no. No sé com em fa sentir, però no m'agrada. No. M'he de posicionar respecte a aquest vídeo, no? Sí, no. Molt bé. Perquè, va generar un moviment nou, no? Hi havia aquí una placa tectònica nova movent-se. Està bé que la gent se senti interpel·lada per coses com aquestes, és a dir, perquè, si no, què passa? Aquí ningú té posicionament sobre res i el fet de tu poder dir, doncs mira, no m'agrada aquesta marmota, estic en contra d'aquesta marmota, no m'ha provocat plaer veure això, em sembla un gest molt valent i l'hauries de valorar més. Avui en dia, 2007 era una altra època, però dir no a un animal pelut ja... Era un gest valent. Era un pas endavant aquí, Obrim pas. I tu per què creus, o quines són les aplicacions que ha tingut a la societat aquest vídeo, no? Un cop ja s'ha donat a conèixer, hòstia, entenc que si ha funcionat tant és perquè la gent l'ha utilitzat com a eina del seu dia a dia. Sí. Bueno, jo, per exemple, he trobat que a Estònia el fan servir, el posen per anunciar un especial informatiu. És a dir, quan han de tallar la programació perquè hi ha hagut un atemptat o perquè hi ha hagut una cosa que s'ha de saber en aquell moment perquè l'has de saber en aquell moment, perquè prou del que estiguis fent has de saber que el papa ha fet no sé què, aquí et fiquen la careta del 324 amb aquelles moltes capes musicals, amb aquella com miscel·lània planetària d'algú, i a Estònia són molt més pragmàtics, molt més nòrdics, tal, i diuen, joder, La rata, ten, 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 i tothom, que ara sí ja tothom està conscienciat amb el drama i amb no sé què, tothom para, deixa la planxa, deixa el no sé què, i diuen, ei, què em dones? Clar, ja es crea un efecte mirall molt guapo, no? De punxen la rata, punxen la marmota, xan, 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 i tu ja un condicionament de Pavlov, tu també et gires, no? Pam, i realment a tu et sembla que no, però ho estàs fent, perquè involuntàriament estàs reproduint el que fa la rata. Clar, la marmota ens parla a la nació, s'adreça a nosaltres i, hòstia, moment. I tots ens adrecem a la marmota.
És el que té coses de les sinapsis, el que té la ment. I aquí, els estonesos, els estonians, els estonis, no? Els estonis, els estonis, que és el grup aquell del Mick Jagger, saps? Després, l'altre ús, que sí que he trobat, que aquest no el té, però s'estan fent estudis per veure si serveix, val? És en el moment en el que tu proves de posar aquest vídeo al revés. Val? Perquè fins ara hem fet la lectura de, diguéssim, d'inici a final. Però s'estan fent... Hi va haver un tio també nòrdic, que va dir, calla, però què pot suggerir-nos si això ho passem al revés? Val? I tenim això. Val? Venim. Oh! Hòstia. Venim d'aquí. I això, val, a mi el que m'agradaria destacar és que lliga una miqueta amb el que deies tu fa un moment. Per un exercici també d'efecte mirall, val, s'està estudiant fer servir això en les senyalitzacions de carretera. Tu veus com petites pantalles de LED on hi ha una marmota que et mira i de cop i volta gira la vista i mira cap a una altra banda. I això s'està fent servir per avisar-te de curves, per avisar-te de perills que et venen a mà esquerra. Això ho inverteixen també cap a la, i la marmota després mira cap a l'altra direcció i es crea com un diàleg, senyal conductor de ei, tu, mira cap allà. Ei, tu, et miro. Ei, tu, t'apel·lo, no? Vaig a tu. Ei, tu, allà. Cap a una banda. I s'està fent servir i es veu que, bueno, que funciona molt millor. A Perú no es pot fer, vale? Perquè a Perú, si fiques aquesta senyal, es pensen que és un restaurant. Però, però en general, diguéssim, a països on no es mengen aquest tipus de rosegadors, s'està estudiant que pugui servir això per fer senyalitzacions de trànsit. Hòstia, vale. Hòstia, i jo crec que també, en el nostre dia a dia, també s'està fent servir. Això s'envia per grups de WhatsApp de... Ei, tio, hòstia, vaig veure la TVX. S'estava liant amb en Carles Cuevas. Hòstia, pam, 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 no? Traiem-li ferro, baixem una mica. I a més ja que... sé que fa mal. Bueno, però tu pots pensar, penses en el Carles Cuevas, llavors dius, joder, Carles Cuevas, puta rata, saps? També es crea també. Com aquesta doble capa de significat. És a dir, quan en el grup de diguéssim, dels processats en el judici del procés, quan van dir, ei, en Santi baixa del carro, val? Hi ha unes captures de pantalla d'en Toni Comín enviant-li aquest gif a Carles Puigdemont, val? I va suscitar directament la reacció. Hòstia, puta rata, saps? Puta rata, alerta, sí, primer alerta i després puta rata. Es comenta que sortint del jutjat hi havia gent ja que ho portava estampat, la, no? És com la marca negra aquesta que et donaven a l'Illa del Tresor, de la novel·la de Stevenson, que és com que han dit, ja està, l'has cagada, no? I senyaven pum i tenien a la samarreta estampat la rata i era dir-te, nano, ja està. Sí, sí, això amb ell li va crear, diguéssim, tot però bueno. Però ei, doncs, Marc, sabem una mica més d'internet, ja. Sí, perquè és que si no anem a les palpentes, tio. Sort n'hi ha de nosaltres, diria. Sí, perquè ningú s'està atrevint potser a parlar d'internet des d'aquesta manera, diguéssim, més honesta, més des de les tripes, no? Baràs. Les tripes, sí. Baràs, no, Marc? Baràs. No sé qui són, però l'escoltaré, de veritat. No sé, jo crec que podem presentar com el contingut de la setmana vinent i ja està, perquè això tampoc fa falta aquí. Vull dir, això és llenguatge, estem al 2000, saps, estem al 2020, això ha de ser un llenguatge ràpid. Va, doncs, va. Què mirarem el capítol següent? Pam. Ho has gravat?